Avui fem una recepta clàssica en una part, però sorprenent a l'altra. Farem llibrets de pernil dolç i formatge amb seitons. El primer que heu de fer és amb el seitó. En principi, no trencat, o sigui, obert d'aquesta manera, sense el cap i l'espina, i poseu una tireta de pernil i una de formatge. Ara ho tanqueu i després els passarem per farina i per ou batut. Ja tenim els seitons preparats. Ara els passarem per farina i després per ou batut. Tot seguit passem els seitons primer per farina i després per ou. Tot seguit els fregim amb una paella amb oli ben calent. I ja els tenim a punt per servir.